criatura dolcíssima que fores. La sola arriba forta un teist idea, la mà que entre les meues perdurava. Sabeu què passà l'altre dia? Una cosa que així, en terres valencianes, passa tots els anys. I no sabeu el que és? El tio vos ho conta. Conten des de sempre que el dia 31 de desembre, de bon matí, a la porta de tots els ajuntaments valencians hi ha un home o una dona, que és una persona, pot ser home o dona, amb tants nassos com dies li queden a l'any. Sí, és un home que quasi sol seria, perquè com té tants nassos, com dies li queden a l'any, doncs dona por. Oi, sí, mireu, un dia ell anava, perquè no podia estar tant de temps en casa, i se n'isqueia a passejar, i de pronto veu un home. Oh! D'on vens, xiquet estrany? I diu, no soc xiquet, que soc xiqueta, i m'anomenen Loleta. La meua xiqueta és la del corral i del carrer. Endevineta qui me l'endivinarà, afiat d'endevinar, ja sabem tot endevinar. Endevineta qui me l'endivinarà, afiat d'endevinar, ja sabem tots endevinar. Sense tenir cap ni memòria, jo recorde el que et convé. Siguen contes, siga història, o bé ciència, tot ho sé. El mantindre més barat, el tenir-me un poc més cara, però sols amb mi una estona podràs riure o bé plorar. Déu és un objecte i diu, sense tenir cap ni memòria, jo recordo el que convé. Siguen contes, siga història o bé ciència, tot ho sé. El mantindre-me parat, el tenir-me un poc més car, però sols a mi una estona podràs riure o bé plorar. Què és? Aquí no se la fa la primera. Què és? Sí! Un aplaudiment! Altra! No som dins de la teulada, no. Sí a la cua del mosquit. Sempre vaig amb el diable. Saps quina lletra te dic? És una lletra. Fixeu-se què dic i com ho dic i segur que ho endevineu. No sóc dins de la teulada, sí a la cua del mosquit. Sempre vaig amb el diable. Saps quina lletra té? Què és? La vella no, que és una lletra. I la vella és un animalet. Què és? La què? La T està en baix. Està en baix. Quina lletra és? Molt bé, un aplaudiment. L'has endevinat tot? L'has endevinat tot?
El lleó es va cansar de ser rei, les pruïsses avorrides de ser lletges, les princeses fartes dels encantaments. I els prínceps de ser blaus i aneguer. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors ens farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Clar, farts, avorrits i fartes i avorrides. De fer sempre el mateix, de sempre estar amb les mateixes coses, de sempre les mateixes històries, i això que quasi totes tenen el final feliç. Doncs els personatges dels contes es reuniren en gran assemblea. Estic farta d'estar dormint esperant que el príncep em doni un bes. És que se m'està passant la vida dormint. I de pronto, Redó va i es cau dins d'un pou, dins d'un forat, dins d'un clot. Un clot. Era profund. Tan profund que el sol al final no donava. Una, dues i tres. Jo visc des un moment que m'agrada allà la gent. Escoltar, molt bé, diu tota la gent. Molt bé, diu. José! On estàs? Polset, on estàs? Ajudem-li perquè Polset empinant el catxurulo cantava la tarara sí, la tarara no, la tarara, la mare que la va, jo. I cantant no escoltava. Ajudem a la mare, veure. Polset! On estàs? Si no cridem molt, Polset que estava. La tarara sí, la tarara no, la tarara, la mare que la va, jo. No l'escoltava, a veure, ben fort. Polset! On estàs? Més encara. Polset! Polset escolta a la mare. Polset estimava molt a sa mare, la seva mare, i l'obedia molt. Sols no li feia cas quan parlava de menjar. I què fa Polset? Agarra el catxirulo, el noga en una branqueta d'un arbre, el deixa ahí volant i se'n va a la mare. Mare, què vols, mare? Ai, Polset, mira, que m'ha dit una dona, la tia Anita, una manera per fer un bescuit que te'l menjaràs. T'agradarà i menjaràs molt. Ai, bé, mare, què tinc que fer? Tens que anar a la farmàcia i demanar-li al farmacèutic magnèsia efervescent. Què ha dit, mare, que no t'entenc? Magnèsia efervescent. Que val més de 100? No. Magnèsia efervescent. Magnèsia efervescent. I Polset tot el rato el repetia aixina en el cap. Magnèsia efervescent, per no oblidar-se. Magnèsia efervescent. Però què passa? Se'n va pels carrers de Castelló i era hora d'entrar i eixir de feina i del col·legi. I
I sabeu què passa en aquestes hores en Castelló? Que passen cotxes, passen furgonetes, passen bicicletes i passen motos i gent més grandota que Pousset. I Pousset, pa que no xafaren, cantava. Patxin, patxan, patxon, homes i dones del carrer, patxin, patxan, patxon, a Pousset que no xafem.